Hem dissenyat aquest entorn interactiu d'aprenentatge per presentar-vos una situació d'aprenentatge que us expliquem tot seguit. La idea és que puguem estudiar els animals i algunes característiques d'ells, com per exemple la velocitat a la que es mouen, la velocitat de desplaçament. Això ho farem amb una activitat lúdica, que serà construir una cursa d'animals amb la dotació que hi haurà en el proper catàleg de robòtica. Mireu, en aquest cas hi ha una placa que hi estudia uno, és una placa que té uns pins femella duplicant els pins mascle que té pròpiament la placa Arduino. Això ens permet connectar molt fàcilment tots els elements que tenim i que les connexions siguin molt estables. La resta d'elements que tenim aquí són quatre sensors d'obstacles infrarojos, una tira de llum direccionable de neopíxel, un pulsador i un brunzidor, en aquest cas, que té un petit potenciòmetre per donar o treure volum. Molt bé. Doncs l'alumne començarà per classificar els animals que viuen al seu entorn i descriure el diferent tipus de moviment, la seva velocitat, etc. La primera pregunta de Tecno seria quin tipus de sensors permetran detectar el pas d'aquests animals. En aquest cas, el sensor infrarojos detecta el pas de cada pista. I després podem elaborar en com, al utilitzar dos sensors infrarojos a una distància dada, podem mesurar la velocitat d'un animal. Perfecte. Doncs una vegada estudiats els animals, el que passarem és a construir una maqueta per poder fer aquesta cursa d'animals, aquesta activitat. El primer que farem serà, haurem de programar aquesta placa perquè actuï tal com volem. Farem una selecció de materials, estudiarem materials, passarem a construir la nostra maqueta. Finalment, els alumnes acabaran construint una maqueta d'aquesta cursa animal, de cursa d'animals, amb els materials que hagin cregut oportuns i ja està. I amb el disseny que ells hagin escollit, exacte. Doncs, després de la part lúdica, on els estudiants interactuen i, a més, juguen, compiten, terminant aquesta cursa, al declarar un ganador, tenen la seva cancioneta de victòria. I després de la part lúdica, la idea és avaluar el procés tecnològic entre tots. Aquesta seria la seqüència didàctica per a la proposta de gamificació amb una cursa d'animals.